Men jo som aquí per fer una reflexió seriosa. Tots vareu veure, vareu sentir això que va passar en el final del Mallorca-Rayo. Sí, l'afició del Mallorca i els companys demanant la pilota d'or per Muriqui. En Muriqui, però estan locos o què? No, vera, no estan locos. I si la pilota d'or és un trofeu mínimament seriós, la de 2026 ha de ser per tu. No hi ha ara mateix en el futbol mundial un tipus amb unes xifres tan estratosfèriques i donant un rendiment tan desorbitat en el seu club. Que Muriqui sumi 21 gols i que tinguin el Mallorca fora del descens, amb equivalència seria com si Mbappé dugués 60 gols amb el Madrid aquesta temporada i el tingués líder en 30 punts d'avantatge a la Lliga, en la Champions ja assegurada i havent guanyat el Mundial. Perquè la dimensió d'on juguen un i l'altre en el futbol professional és molt important. En Muriqui juga a un equip humil que s'ha arrossegat durant mitja temporada i, malgrat això, l'animal ha estat capaç de fer 21 gols. I gràcies a aquesta animalada de l'animal, el Mallorca avui és fora del descens. Sí, és d'un altre món. I una cosa, si en aquest fa 2 anys no li varen donar per lo que no li varen donar la pilota d'or, perquè transmet uns valors que són una vergonya. Els valors que transmet aquest animalot són descomunals. És un tipus que té una història de superació brutal, que és bona persona, que és generós, que té carisma i que du 21 gols amb el Mallorca. De fet, te contaré una cosa. Si no fos pels penals que ha tirat Mbappé, en penal P, aquest tio actualment seria pitxitx en solitari de la Lliga espanyola. És que és una barbaritat. No hi ha un jugador en el futbol professional actualment d'un nivell tan descomunal i tan capaç de canviar la dinàmica d'un equip i tan capaç de sobresortir en aquest equip com ell. Des de Maradona en el Nàpols. Sí, tu digue'm un jugador tan rellevant en el seu equip a un equip petit, especialment com en Muriqui amb el Mallorca. Sí, que no n'hi ha que la pilota d'or, i això és molt seriosament, si fos un trofeu Condret, tots saben que no ho és i que no la guanyarà, però hauria de ser per ell.